Encantado de estar con ustedes aquí esta mañana en el puerto de pesca de Vilanova la Geltrú. La flota pesquera española es la primera flota de Europa y esta mañana he mantenido una reunión hace un momento con la cofradía y con los representantes también de las cofradías de Cataluña para hablar de la pesca en el Mediterráneo. Tenemos ahora dentro de unos días en Bruselas la discusión sobre el reglamento de Mediterráneo Occidental que fija las posibilidades de trabajo y de esfuerzo y de capturas para el año 2025. Tenemos en el Mediterráneo aproximadamente un poco más de 2.200 buques pesqueros en el conjunto del Mediterráneo. De ellos se encuentran más de 600 en Cataluña, 47 aquí en Vilanova la Geltrú. Y lo que estamos haciendo, la semana pasada presentamos un documento conjunto entre España, Francia e Italia, pidiéndole a la Comisión Europea que de cara al año 25 se mantenga un statu quo en relación con los días de esfuerzo. Como ustedes probablemente saben, en los últimos 5 años, como consecuencia de la aplicación de este reglamento, para obtener el rendimiento máximo sostenible, es decir, la sostenibilidad de las pesquerías, se han venido aplicando una serie de días de esfuerzo. Esos días de esfuerzo los hemos compensado, esa reducción, en el caso de España, parcialmente con medidas de selectividad, por ejemplo las mallas, o también con vedas y reducciones de capturas en algunas zonas y en algunos momentos del año. Todo eso nos parece medidas que son necesarias y positivas, pero al mismo tiempo hay que tener en cuenta hacia dónde vamos y cuál es nuestro puerto de destino. Y evidentemente para nosotros la pesca en el Mediterráneo es algo más que pescado, son pescadores y evidentemente es una realidad territorial y social que forma parte de nuestra cultura y de nuestra realidad como países mediterráneos. Este puerto además es muy singular, se encuentra entre Barcelona y Tarragona, es el primer puerto pesquero de la provincia de Barcelona y uno de los más importantes de Cataluña, y es la razón por la que estoy aquí. En Cataluña las cofradías de pescadores y la actividad que se lleva a cabo tiene aspectos muy interesantes y que han sido pioneros en España en materia de interrupción de pesca y de vedas, que han supuesto, yo creo que un compromiso muy serio y muy fuerte en materia de sostenibilidad, pero evidentemente la sostenibilidad tiene que ir unido a la rentabilidad. Usted lo decía hace un momento, yo creo que la actividad pesquera, como cualquier actividad económica, necesita su rentabilidad. Y es una actividad complicada por las posibilidades de pesca, por la dureza de la misma y las características mismas. Por tanto, en ese contexto, lo que intentaremos lograr en el mes de diciembre es que por parte de la Comisión Europea y de la Unión Europea nos tomemos un momento de pausa, para respirar y para pensar hacia dónde vamos, cómo hacemos las cosas y sobre todo para que mantengamos ese equilibrio. No tiene sentido que nos planteemos una estabilidad de los stocks biológicos si no hay una rentabilidad económica i una realitat, com decía antes, social i territorial que nos acompanya. Bueno, per nosaltres una sorpresa, no?, rebre precisament amb el nostre ministre, el que ens pertany, en aquest cas doncs el de Pesca, i poder parlar directament de les problemàtiques que sempre vas elevant, però tu et quedes en un nivell molt més baix, sincerament. La persona de màxima autoritat dintre del món pesquer a Espanya és el Luis Planas, i avui el teníem aquí, i que pogués captar de primera mà totes les problemàtiques, i més en el moment que tenim ara mateix. Vull dir, no estem en un moment fàcil, portem 4 anys amb una sobrecàrrega important, després de 20 anys de crisi. A partir d'aquí, sembla que ha sigut molt productiva, ell ha sigut, des del meu punt de vista, ha tingut la ment molt oberta, s'ha parlat de totes les problemàtiques o de les principals problemàtiques que té el sector pesquer a nivell català, i sempre us dic que a l'agost, al setembre, ens diuen els dies de pesca que hem de tenir. Com has de gestionar tu 110, 120 dies al setembre? Això ho has de saber l'1 de gener. Els dies de pesca engloba tot el tipus de pesca d'arrossegament, tot el tema de les vedes, de l'encerclament, de la resta de sectors tenim el mateix. Tenim un problema que les barques, si us fixeu, molts dies no entrem al moll. Ens quedem fora del moll perquè hem de fer unes estimacions abans del tram moll
que ens les podem estalviar, les podem fer aquí, amb la barca amarrada, sense posar en perill a ningú a les navegacions, en vez d'estar fora, perquè si entres i ho fas dintre, avui en dia és multa. Llavors, això no té cap sentit. S'ha de buscar la coherència de les coses que fem, i la coherència ens diu que per poder fer una bona estimació del peix que portes abans de que aquest peix es desembarqui, ho hagis de fer en unes condicions de tranquil·litat i de seguretat. Bàsicament, al final és dir, senyors, siguem coherents, això és molt bonic a sobre el paper, però la realitat és una altra. El mar no està aquí, hi ha molts dies que hi ha molt mal temps, i les barques estan fora perquè ningú s'atreveix a fer l'estimació dintre per por a les multes, perquè les multes han arribat. Està molt bé la dita, fer una pausa i respirar és correcte, però quan estàs al mar, si deixes de nedar, t'ofegues. Està bé la pausa, però que sigui productiva. Si fer un moment parar un moment per tirar enrere i veure en què ens hem equivocat, que en són moltes les cofradies que li comenten i que li diuen que hi ha hagut una sèrie d'errors comesos i que s'han anat posant, doncs s'han anat tapant d'una manera i d'una altra. Si ha de servir perquè d'alguna manera ho posem tot amb un conjunt de coherència, ho veig bé, clar que ho veig bé, que hi hagi aquesta aturada, però fem-la conscients de que al mar aturar o bellugues els braços o t'enfonses. I ara mateix el sector fa temps que neda. És molt difícil intentar mantenir quan vas perdent flota i a més cada vegada fas vedes més llargues. És que els temps de pesca són més reduïts, és que costa molt fer els mateixos diners treballant la meitat de dies. Crec que el fet que el ministre i la secretària d'Estat de Pesca hagin volgut fer una jornada de treball a Catalunya i concretament a Vilanova demostra l'interès que hi ha per part del Ministeri en escoltar les problemàtiques del sector i col·laborar amb la Generalitat en trobar solucions als problemes que ens afecten a la nostra flota. Tot apunta a que continuaran la mateixa dinàmica dels darrers anys, d'acord? És a dir, de retallar dies als pescadors, i el que el ministre ha vingut a explicar avui als representants de la nostra flota i a la Generalitat és que ha arribat a un acord amb França i Itàlia per demanar a la Comissió Europea una moratòria amb la reducció de número de dies. Encara que els informes científics diguen que hi ha alguna població de referència que continua estant al límit del rendiment màxim sostenible, o sigui, dels òptims biològics, davant aquesta situació de fragilitat de les nostres comunitats pesqueres, ells el que demanen és que tinguem un any de moratòria, que analitzem bé la situació i veiem cap a on volem anar. I, per tant, no continuant incrementant aquesta retallada de dies de pesca que hem tingut des dels darrers 4 anys.